Des del 2006, el Centre d'Interpretació de Cabrera investiga per conservar espècies característiques de Mallorca. Un dels seus projectes principals és l'ATUS, que analitza els aspectes biològics i ecològics de la cigala mallorquina en aigües del Parc Nacional de Cabrera. Aspectes com el cicle reproductor, el creixement, com es desplaça o la seva distribució dins del Parc de Cabrera són alguns dels resultats que ha donat a conèixer l'estudi l'ATUS sobre la cigala mallorquina. Tota la feina de camp s'ha fet amb immersions en escafandre per marcatge i recaptura d'individus. És un primer pas, l'estudi de la biologia i l'ecologia d'una espècie de molt d'interès comercial, però també molt d'interès ecològic, perquè per seu cicle de vida vital s'agrega quan fa la reproducció i és molt vulnerable, perquè puja a superfície i és susceptible de que els furtius la puguin agafar. A finals dels anys 80, la cigala quasi havia desaparegut. Avui és una espècie fora de perill. La darrera fase del projecte es du a terme a l'aquari del Centre d'Interpretació de Cabrera, amb el seguiment de 30 cigales marcades que tornaran al seu hàbitat natural quan acabi l'estudi. El que no sabíem era el temps que li durava les marques a les cigales. Aleshores, per això el que hem fet és agafar-ne 30, marcar-les, ficar-les dins els tancs aquí de centre de recuperació i les tindrem un any per veure si perden les marques o no, perquè els crustacis muden, és a dir, canvien de pell o de closca, com la vulgui dir, i no sabem si perden les marques quan muden. Des de l'any passat, la captura de la cigala està regulada. Tot i això, bona part dels exemplars que es troben al mercat provenen de la pesca il·legal i furtiva.